Alguna vegada has posat el teu cor en un somni, només perquè es desfés misteriosament. Sembla que una força invisible està treballant en contra del teu èxit. Coneix en Liam, un artista brillant amb grans visions. Cada vegada que compartia amb entusiasme el concepte de la seva pròxima obra mestra, apareixien obstacles. Els materials desapareixien, la inspiració disminuïa o les crítiques mesquines desviaven el seu focus. Confiava en amics, buscant encoratjament, però els resultats sempre eren els mateixos, decepció. Un dia, preparant-se per a la seva exposició més ambiciosa fins ara, en Liam va decidir fer un canvi radical. Mantindria els seus plans completament en silenci, un secret xiuxiuejat només a la seva tela. Sense anuncis entusiastes, sense explicacions detallades a amics amb bones intencions. Simplement treballava, protegit per una aura de misteri. Per primera vegada, el seu projecte va fluir sense obstacles, emergint del món complet i amb un èxit impressionant, lliure d'interferències. El G no eren males intencions, sinó l'energia subtil de la gelosia no expressada, els consells no sol·licitats o fins i tot només opinions diferents que inconscientment van descarrilar els seus esforços anteriors. En mantenir el seu viatge privat, en Liam va protegir la seva energia creativa i el seu camí. Va entendre que alguns somnis es nodreixen millor en silenci, lluny de la mirada externa, fins que són prou robustos per brillar. La teva dedicació silenciosa és el teu major escut. Abraça el poder del teu viatge misteriós. Subscriu-te a Catalan Repo per a més informació sobre com viure una vida amb propòsit.